Jo crec que tindria que anar cap a... No, cap a l'esquerra no, perquè no hi és. Ahí ens dirigim cap a un concert a Central Park. Crec que esta és una de les imatges més xules que he pogut gravar de Nova York fins ara. Diumenges a Central Park mirant com juguen a béisbol i sentats tranquil·lament en la gespa. Museu d'Història Natural de Nova York. Lloc de dinosaures, totes les espècies animals. Estem ara mateix dins del museu, en la part africana, i intentarem recórrer el màxim possible per a enterar-nos bé de tot. I ja hem eixit del Museu d'Història Natural i ens disposem a anar carrer avall, literalment així està Central Park. I així estava el museu. I ara anem cap avall. I esta és l'entrada de l'edifici Dakota. És l'edifici on farà uns 27 anys més o menys van assassinar a John Lennon. I just davant de l'edifici Dakota, ja en Central Park, ens trobem amb l'homenatge de la ciutat de Nova York a John Lennon. Strawberry Fields. Everybody else.